Benvinguts al Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani. Aquest és el primer centre d'art tèxtil contemporani de Catalunya i de l'Estat, i la seva ubicació aquí a Sant Cugat no és casual, sinó que respon a una història que lliga el tapís i l'art tèxtil amb la nostra ciutat des dels anys 20 del segle passat, de la mà de Tomàs Aymat. I això és el que veureu en aquesta exposició 100 anys de tapís a Sant Cugat, comissariada per Pilar Parcerisas. Si ens acompanyeu, doncs us farem un petit recorregut en aquesta història.